Pot votar. La nena no vota? La nena no pot encara, llàstima. 09, 18... Merci. Pot votar, l'Andreu. Vota-li. Evidentment, el meu vot personal és un sí totalment d'això. Ja fa temps que cada cop no ens surt a compte ser espanyols, per tant, l'única opció que tenim avui per avui com a sortida lliure és la independència de la nostra nació. Amb el lector de DNI electrònic, quan tens el llum verd, doncs representa que ja pots passar a la votació. La gent, segons jo he vist, vota amb molta alegria i amb il·lusió i es veu contenta. Perquè hi ha gent gran que ha vingut, com ara jo, que teníem molts anys aquest sentiment que no podíem expressar. Gràcies. Fem això. Sí, ja m'he fixat. Però millor que ens donguessin una cosa o altra. Almenys la independència, per poder-nos governar nosaltres mateixos i no haver de dependre de Madrid. Això és l'avançala del que pot ser una consulta vinculant. De totes maneres, jo crec que l'Estat no ho permetrà, perquè l'Estat no és democràtic, perquè clar, hi ha un rei que ha sigut posat pel Franco i no ha sigut democràticament votat pel poble. És evident que aquesta consulta sobre independència té enemics, té interessos a qui no els agrada gens que el nostre país pugui independitzar-se, tant a l'estat espanyol, tant a Espanya com aquí a Catalunya, on hi ha un provincialisme mediàtic molt acusat, que ha maltractat i ha menyspreat aquesta consulta sobre la independència, i tot i així la societat catalana ha respost i tot i així la societat catalana s'ha posat al davant d'aquest procés perquè hi ha ganes d'autodeterminació. És un acte de normalitat democràtica. La independència només serà possible si ho fem a partir de la democràcia i la llibertat. Paperetes i urnes, com no em canso de dir. Però en segon lloc perquè aquesta és una ocasió magnífica per treure el recel, per aparcar el recel de molts catalans i catalanes cap a la causa independentista. L'independentisme té una base social i, a més una base que cada vegada és més transversal. Ja no és qüestió d'una franja d'edat concreta o d'un perfil sociològic o polític concret. L'independentisme està arribant una mica a tot arreu i aquestes consultes serveixen per visualitzar que és possible parlar d'això i que, a més és un debat que s'està estenent a tota la societat. Els polítics han de contemplar, analitzant-ho convenientment, la reacció d'aquesta part del poble català. Recordem que a les passades eleccions hi va haver-hi 200.000 persones que van anar a votar i 20.000 voluntaris que es van moure. Per tant, no hi ha cap grup polític ni cap polític individualment que pugui obviar tot aquest moviment. Tot això no podem obviar que és pedagogia i, a més, formació i és conscienciació. Per què? Doncs perquè quan toqui la de veritat tothom estigui ja una mica preparat i que hagi fet allò els exercicis previs. És com els atletes que s'han d'entrenar per posar-se en forma, nosaltres el mateix. Doncs alguns encara creuen que això podria produir alguns incidents. Doncs amb les consultes populars en els municipis, en aquestes tongades, demostrem que es pot parlar en democràcia lliurement de tot i també d'això. Adéu, Joan, que vagi bé la tarda. Vols donar-te una volta? Hola, Joan, què tal? I l'home que diu que pot votar. Se'n vagi sense votar. Molt bé. Ja han complert. I tant. Vinga, gràcies, nois. Igualment. Per la feineta que esteu fent. Adéu-siau. Vinga, adéu-siau.